per tots, nins i nines que heu vengut aquí, també els pares, amics i familiars, per rebre avui vespre en el Tres Reis de l'Orient i tots els que l'acompanyen en aquesta cavalcada. Agraïm des de l'Ajuntament i en nom de l'Ajuntament a tots els que heu participat, tots els que heu col·laborat, a Savipa, a els pares i mares que també heu col·laborat, a aquest grup de joves que cada any hi participen tan activament, també en el personal de l'Ajuntament i a tots els que de qualque manera heu fet possible que avui sigui una festa per nins i per les nines d'aquí de Sangarens. Molt d'anys a tots, enhorabona en el Rei de l'Orient i començarem en el tradicional discurs que en aquest poble sí que és tradicional que facin els Reis. Moltes gràcies. Sant Llorençè. Bon vespre, senyorans. Enguanyé passeu-ne pener, perquè en Maller digué que el fin de monde arriba, però al final res de res passé. Estan molt contents de ser aquí un altre any més amb tots vosaltres. Art i Musset i ses tapers un èxit té, però un pic cada mes és. Enguany venim amb molt de reials, però menys que l'any passat. Ja hi hem de pensar que estem en temps de crisi i a més sempre hi ha qualque nin que no fa massa bonda. Avui vespre molt enfadé, perquè en Belefanter volia arribar, però anigué a Botxaguaner i cap de vi un trobé. Ai reller. I a més... L'any passat molt malament un estidor li regalaré en el Rajoyer i ara no hi ha aquí el Touré. Punt mai més. Hem de pensar en els nins i nines que són menys privilegiats que nosaltres i no tenen el luxe de tenir reial. Pròxim any el discurs en castellà. Vergonyer. En aquesta època de decadència i crisi hem de ser solidaris. El camper de futboler no ve una patater. Un metre falter per fer un partider. Hem de ser positius i considerats. És la que si té molta polèmica, tingué un sosté però al final se fegué. I per acabar, Opacanda Style. Op. Bona nit i fins l'any que ve.